soc la Maria d'Immobiliària Espígol, alguns ja em coneixeu, i avui us vull ensenyar les cases que estem fent a Fonés de la Selva i que també són molt similars a les que estem construint a Sant Gregori, perquè us feu una millor idea. Comencem pel que seria la situació. En aquest cas tenim la parcel·la que és totalment cantonera, on tenim el carrer Puigdecamp i el carrer del Montseny. Per altra banda, tenim tots aquests camps de davant, on no és edificable, i perquè us situeu una mica per on queda, estem parlant que el centre del poble està en aquest costat. Per altra banda, us ensenyo el que seria una mica tota la illa, on podreu veure totes les cases que tenim construït. En aquest cas ja es pot veure el que serien les dues cases separades que estem parlant. Una d'elles que estaríem parlant al carrer Montseny i l'altra entraríem pel carrer Puigdecamp. Aquí des de més a prop ja es pot veure el que seria tota la distribució de la casa, que fem servir la mateixa tipologia a tot arreu, tot i que sí que deixem triar la distribució de les cases adaptant a cada família. En aquest cas nosaltres fem el que seria la planta baixa, el garatge doble per dos cotxes de costat, un bany, una habitació i una cuina i menjador de mínim de 40 metres. Per altra banda, l'altre continua tenint el mateix i en aquest cas destacar molt important l'orientació, ja que des d'aquí surt el sol, que estem parlant de sol del matí, jardí principal tenim orientació sud, és sol tot el dia, i des del lateral d'aquí dalt tenim el sol a la tarda. És molt important ja que les dues cases en concret, estem parlant que el jardí principal té orientació sud. Per altra banda, pujaríem a dalt on es pot veure la tipologia que fem. En aquest cas tenim l'habitació, on seria la zona de dormitori, zona de vestidor i el bany dins, seria l'habitació tipus suite. Continuem tenint dues habitacions més i un bany. Insisteixo, les distribucions de les cases el client les pot personalitzar i adaptar a cada família, igual que tots els acabats interiors. En aquest cas, ara us vull ensenyar com deixem acabada el que seria la façana. Com podeu veure, fem aquest combinat de placat de pedra a la zona de la planta baixa amb la resta de façana, on aquí també podeu apreciar-ho des de més a prop. Per altra banda, també tenim aquí al lateral, que estem parlant d'aquests 3 metres de distància, que es deixa perquè us feu una millor idea. I per altra banda, les obertures de darrere, que normalment es pot apreciar també. Són el màxim obertura possible, ja que d'aquesta manera fem que entri el màxim de llum a dintre del que seria cuina i menjador i aquests espais oberts que deixem des de la part de dintre. Igualment tenim sortida des de la cuina com des del menjador i aprofitant que les cases són totalment cantoneres també tornem a fer una altra obertura en el lateral per donar màxim de llum a tota l'estància. Per altra banda, aquí teniu des de més a prop tota aquesta obertura a la zona de menjador que és tan agradable i ja comencem a profunditzar una miqueta els acabats de dintre, tot i que, torno a insistir, els podreu triar ja que tenim una gran gamma perquè podeu triar tot acabats tant de cuines, rajoles, terres, paviments, etc. Aquí seria una miqueta el que seria el nostre estil de cuina i és una línia molt neutra on la majoria de gent ja sol agradar i no canvia. I per altra banda tenim aquí aquests espais oberts perquè us feu una miqueta la idea de com queden un cop acabats. També tenim aquí un garatge on podeu veure aquest tipus de portes que també utilitzem, que són portes enrotllables, totalment automàtiques, i des d'aquí el paviment que col·loquem d'escala, baranes de vidres. També hi ha molta gent que a la part de dalt col·loca parquet, també és possible. Per altra banda tenim aquí una altra imatge del que són les baranes i a continuació la fusteria interior, igual que portes lacades blanques, com podeu veure, el tipus de tiradors i manetes que utilitzem, que està en línia quadrada i totalment cromada, i també banys interiors on us ensenyem ara un parell, tot i que, com us deia, hi ha molta varietat a triar. Per altra banda, aquí important, un dels banys deixem plat de dutxa, totalment enrasat a terra, i l'altre el deixem amb banyera, que també hi ha molt de client que prefereix a tot arreu banyera, tampoc no és problema. Aquí veureu combinacions de rajoles, com és en aquest cas, que tenim a la zona del moble aquesta rajola amb aquesta línia tan fina i la resta de bany amb aquesta rajola llisa. Hi ha molta varietat, això ja us anirem a ensenyar i això seria una mica tot perquè us feu una idea de com construïm i de quin tipus de cases estem fent. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies.